Practicava esport cada dia. Sortia d'entrenar i caminava 2 cantonades fins a la parada del bus a les 6 de la tarda. Caminava pel carreró gairebé buit al costat d'un carrer molt transitat. D'aquestes caminades recordo molts moments memorables. Cotxes que passaven més lents al meu costat i de dins se sentia una veu masculina dient: «Estàs bona!». Homes sols que creuaven el carreró miraven enrere i deien: quina delícia». Jo tenia 13 anys. Vestia pantalons llargs, bambes i samarreta. Ara multipliqueu això per tots els dies de la meva vida. Sé que pot resultar difícil entendre com això pot ser violència. Fins i tot nosaltres mateixes ens hi acostumem i ho deixem així. Nosaltres ens hi acostumem per poder viure el dia a dia, per no tornar-nos boges. Proveu d'imaginar un món on, durant 5.000 anys, tots els homes haguessin estat subjugats, violentats, assassinats, limitats, controlats. Proveu d'imaginar un món durant 5.000 anys només les dones fossin les científiques, físiques, caps de policia, matemàtiques, astronautes, metges, advocades, actrius, generals, de tot. Proveu d'imaginar un món on durant 5.000 anys cap representant del vostre gènere hagi estat destacat, ni a la televisió, al teatre, al cinema, en l'art, enlloc. A l'escola aprenin història feta per dones, ciència feta per dones, un món fet per les dones. A la infància no em van deixar ser dels escoltes perquè allò no era cosa de nenes. Vaig ser violada als 8 anys. Jo i almenys 2/3 de les dones que conec i que coneixeu pot haver patit una violació i probablement no ho han explicat mai a ningú. Vaig patir tota l'adolescència per no comportar-me de manera femenina, per no tenir pits, per no tenir els cabells llargs i llisos. Des de sempre vaig tenir la meva sexualitat reprimida per la meva família, per la societat, pels mitjans, per tothom. A una de les primeres feines que vaig tindre vaig sentir que les dones no treballem tan bé perquè som molt emocionals i patim el síndrome premenstrual. En un altre curro, el meu jefe em va dir que el meu cabell era lleig i em va pagar un saló de bellesa per estar més presentable pels clients. Vaig decidir que no vull ser esclava de la depilació i sóc mirada diàriament amb fàstic quan em poso faldilla o samarreta sense mànigues. He fet servir maquillatge només perquè la televisió i la publicitat mostren dones maquillades i, per tant, és molt comú sentir-nos lletges amb la cara neta. Quan estic al metro, procuro buscar un lloc segur per evitar que algú em fregui. Feu això? Quan vaig a reunions de família em pregunten que per què estic tan prima, que què estic fent amb els meus cabells, que si tinc parella, que si pretenc tindre'n. Al meu cosí, en canvi, li pregunten que què està estudiant i en què està treballant. A la tele, el 90% de les propagandes em denigren. Gairebé cap pel·lícula em representa o passa el test de Bechdel. Totes les dones són mostrades amb roba sexy. També les superheroïnes que se suposa que haurien d'estar utilitzant roba còmoda per les seves batalles. No, aquestes també. Les revistes m'ensenyen que l'objectiu a la meva vida al llit és agradar als homes. Mentre els homes us comparàveu el penis amb els vostres amics, a mi, com a dona, m'ensenyaven que masturbar-me era lleig i que si portava faldilles curtes no m'estava donant a respectar. Quant de temps vaig trigar d'alliberar-me de la repressió sexual? Quantes vegades vaig sentir mentre conduïa un «dona havia de ser»? Quantes vegades soc jutjada, qüestionada, reprimida, violentada per defensar la meva integritat? I tot això per, al final del dia, anar a sopar en un restaurant i no rebre el compte quan sóc jo qui el demana. I és que des de fa 5.000 anys que sóc considerada incapaç per fer-ho. I tot això, cony, que perquè em diguin que estic exagerant, que ja no existeix el masclisme. Parlem del dret a estar bé, del dret a tenir una vida digna. Parlem de drets humans, del dret a ser humanes. Cal que entenguem i fem entendre que per sobre de tots els drets tenim un dret, el dret a estar bé. Prou violència cap a les dones. Ens volem vives i amb vides dignes.